Hola, bona nit. Dimarts 13 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Continua la basca a les nostres comarques, això sí, gràcies a la calor, la salinera de Torrevieja produirà més de 500.000 tones de sal. No hi ha mal que per bé no vinga, mentre que la baixada del consum colpeja el sector textil a les comarques de l'Alcoià i el Comtat. 400 mèdics privats demanaran a la Conselleria indemnització pel retras a la seva vacunació. Alacant perd des d'avui la connexió directa amb l'estació d'Atocha, a excepció de 2 trens per sentit diaris. Nacho Bellido busca un pacte amb Iniciativa Alacant per evitar les primàries a Compromís i 20 regidors de les comarques d'Alacant de Ciutadans demanen la dimissió d'Arrimadas. Han aparegut xerinques al costat del col·legi de la colònia Santa Isabel. El port d'Alacant espera abastar els 80.000 creueristes, xifres que van recuperant-se després de pandèmia. Si a més el port tinguera bé no permetre d'una volta per totes la descàrrega de granels que perjudiquen l'aire dels veïns que viuen a la contornada, ja estaríem tots prou més contents. Una xiqueta de 15 anys de Sant Vicent del Raspeig ha denunciat per xarxes a uns desgraciats que li han agredit al crit de maricona. Els socialistes de la Marina Alta demanen per a les valls perjudicades per l'incendi accions concretes com ara millorar l'atenció mèdica, el transport públic i un conreu rentable. Però alhora, aquest cap de setmana, Val d'Alcalà i Val d'Ebo quedaran incomunicades per una carrera ciclista, que la veritat no sé si és la millor opció ara mateix. En esports, integrants de la grada d'animació de l'Elx han aparegut a l'entrenament d'aquest matí per reclamar als jugadors i cos tècnic una reacció i l'Hèrcules serà el protagonista d'un cupó de la 11 con motiu del seu centenari. Ja hi és a la venda a tot l'estat. Obrim el rebost mediterrani. Si no sabeu què fer de dinar demà, us proposem mandonguilles fetes de creïlles, espinacs i tonyina i les acompanyarem de mas de sella arrosat. I això és tot per avui. Moltes gràcies. A descansar. Fins demà.